Està parlant. Està parlant. Júlia, totes les gimnastes del club et desitgem que passis un bon aniversari. Esperem que aconsegueixis tot el que proposis i més. T'estimem moltíssim. La nostra gran amiga Passi també a ser una gran gimnasta i que tot el teu esforç duri la retira. Et mereixis. T'estimem. Moltes felicitats, Laia.